Sense resposta. Oriol Serra, TV3, Halten amb Z. El model de l'avió accidentat, l'Airbus A320, és molt habitual en els vols entre països dins del continent europeu. L'aparell del 1991 tenia 24 anys i acumulava més de 58.000 hores de vol, que havia sumat al llarg de gairebé 47.000 trajectes. La companyia, ens ho han explicat des de Düsseldorf, assegura que l'avió estava bé i que l'accident és del tot inexplicable. Intentem doncs ara buscar respostes amb el senyor Agustín Guzmán, que és vicepresident del Comitè de Seguretat de la Federació Internacional de Pilots de Línies Aèries. Senyor Guzmán, bona nit, buenas noches. Hola, buenas noches. Usted es experto en investigación de accidentes aéreos. ¿Cuál es la hipótesis principal con todo lo que se ha ido sabiendo hasta ahora?